ho fem donant la benvinguda als nostres 9 compareixents. Són concretament, i els saludem, el senyor Josep Maria Canyelles. Senyor Canyelles, molt benvingut, expert en responsabilitat social corporativa, i 2 representants d'Imblanc, el seu vicepresident, el senyor Joaquín Mena, i el seu secretari, el senyor Francisco Bonatti. Siguin vostès també molt benvinguts als treballs de la comissió. Si els hi sembla, preferència per començar? Si els hi sembla, fem, ja que comencen vostès, recordin 7 minuts i mig màxim, 7 minuts i mig màxim, perquè repartiran la intervenció. Després vostè, 15 minuts màxim, i a l'hora de la intervenció farem la segona a l'inrevés. Tancaran vostès i començarà el senyor Canyelles. Comença el senyor. És el torn del senyor Josep Maria Canyelles, expert en responsabilitat social corporativa. Senyor, té vostè la paraula, endavant. Molt bé, moltes gràcies, bona tarda. Deixi'm d'entrada que els digui que parlant aquí des del punt de vista de la responsabilitat social no implica categoritzar des del punt de vista ètic la matèria de la qual s'està parlant, sinó que parlar de responsabilitat social vol dir ajudar a assegurar que les polítiques que surtin d'aquí puguin afavorir que les empreses o els operadors vinculats puguin integrar d'una millor manera la gestió de la responsabilitat damunt dels impactes que tenen. Entre els moltíssims elements que aquí podrien entrar en joc, des d'impactes paisatgístics, consums hídrics, impacte econòmic en el territori, condicions laborals, riscos de bon govern, model turístic, aspectes de ludopatia, no acabaríem, són moltíssims el que implica la gestió de la responsabilitat, però per tant miraré de posar el focus clars i mirar de ser propositiu en algun d'aquests temes. Deixi'm només 4 minuts potser per situar el context i després per entrar en una part més propositiva. En quant a temes de contextualització, senzillament, de cara a clarificar algun concepte, dir-los que quan parlem de responsabilitat social ens referim a la responsabilitat que assumeix una empresa, un operador, una organització, en referència amb els impactes que genera la seva activitat, així com aquella corresponsabilitat que vol prendre en els afers comuns que afecten a la sostenibilitat de la societat, del mercat, del medi ambient, etc. I, per tant, estem parlant d'empreses i organitzacions que aspiren d'alguna manera a una excel·lència social. Quan parlem de responsabilitat, deixin-me també que clarifiqui que estem parlant d'un compromís que és integral perquè forma part del model d'empresa i integrat perquè forma part de la gestió, s'integra en la gestió d'aquesta organització. També per donar alguna pista sobre què entenem per responsabilitat en la seva visió moderna i vinculada a la gestió empresarial, deixi-me també, els hi ajudarà a situar els conceptes, que des d'un punt de vista metodològic estem parlant d'un procés que implica que una empresa formalitza un compromís, estableix un compromís de caràcter ètic, busca la sostenibilitat respecte als impactes amb 5 vectors, impacte ambiental, impacte econòmic, impacte social, impacte laboral, temes de bon govern. Implica, i això és important i significatiu, dialogar amb els grups d'interès per entendre i per identificar quins són els temes rellevants en el marc de la seva gestió i a partir d'aquí poder desenvolupar les millors pràctiques i finalment implica també rendir comptes en un marc de transparència. Clar, fixin-se que he començat per aquí i estic parlant d'un enfocament que és empresarial, però aquí, evidentment, estem en un context en el qual cal transportar aquesta reflexió en el marc d'un abordatge des de les polítiques públiques. I en aquest sentit, dir-los que el debat sobre la regulació de la responsabilitat té una resposta generalment acceptada i és que la responsabilitat té caràcter voluntari, ja que altrament, si no estaríem parlant de compliment legal, en tot cas una cosa si volem augmentar el límit legal, però si parlem de responsabilitat parlem d'un component de caràcter voluntari, però sí que es pot regular sense que perdi el seu sentit tot allò que fa referència a l'obligació de transparència, que és un dels principis de la pròpia responsabilitat. I, de fet, a Europa, a molts països i cada vegada més arreu del món, ens trobarem que aquesta acabarà sent una obligació creixent perquè, a més, no forma part només d'un interès del regulador, sinó que és un interès del mercat en la mesura que els inversors cada vegada valoren més la capacitat de comprendre els riscos de les inversions, els riscos de les empreses, perquè la informació financera comunica moltes vegades més el passat dels resultats, és com mirar una empresa amb el retrovisor, mentre que cada vegada els indicadors no financers comuniquen quins són els riscos que té aquesta empresa, quines són les oportunitats que està gestionant i, per tant, cap on va.
Per acabar de situar el tema del context, deixi-me també dir l'obvietat que a Catalunya el sector turístic és important, és una de les principals destinacions turístiques arreu del món i que, evidentment, com saben, el sector turístic i tots els subsectors vinculats, com seria, per exemple, tots els temes vinculats a jocs i apostes també, tenen un gran impacte en tots aquests àmbits que hem estat parlant. I és per això que han sorgit en els últims anys arreu del món moltes iniciatives, senzillament vull citar-ne dues, que crec que són dues referències obligades. Un és el Codi Ètic Mundial del Turisme, promogut l'any 99 per l'Organització Mundial del Turisme, el qual estableix qüestions com que el turisme és un instrument de desenvolupament personal i col·lectiu, que és un factor de desenvolupament sostenible, que ha de contribuir al patrimoni cultural de la humanitat, etc. I específicament també voldria destacar que el turisme és una activitat beneficiosa per als països i les comunitats de destinació i que d'alguna manera les polítiques turístiques s'han d'organitzar de manera que contribueixin a millorar el nivell de vida de la població, que han de donar prioritat a la contractació del personal local o que han de facilitar la màxima transparència respecte als impactes que tenen en el territori. Això ho diu aquest Codi Ètic Mundial del Turisme i una declaració de referència, la de Cape Town, també estableix aspectes com que cal que la comunitat local s'involucri en les decisions que afecten especialment a la pròpia comunitat, que el turisme ha de contribuir positivament a la conservació del patrimoni natural o que, per exemple, ha d'oferir experiències en la relació dels turistes amb la població local, fent possible la comprensió d'aspectes culturals, socials i mediambientals de la destinació, que han de facilitar l'accessibilitat de persones amb discapacitats o que han de tenir en compte les diferències culturals. Són aspectes que queden recollits en tota aquesta documentació, de la qual, d'alguna manera, s'extreu que les operacions, els grans projectes sobretot, però també qualsevol operador que estigui en el camp del turisme, hauria d'afavorir, i més si parlem d'una gran operació, tenir en compte una integració a l'entorn a través de mesures com el proveïment local, la contractació local, posar en valor els actius culturals, patrimonials, turístics de l'entorn, col·laborant als reptes del territori, etc. Deia tot això d'aquí una mica com a context, per poder situar el context, i permeti-me a continuació entrar en una part més propositiva, començant per alguna reflexió més genèrica i potser acabant en qüestions més concretes. Dir-los que Catalunya, i així ho estableix el propi Pla Estratègic del Turisme, no és una destinació única, sinó que és una suma, s'entén com una suma de moltes destinacions. I el fet que sigui una suma de moltes destinacions amb components molt diferents dona també l'oportunitat, que és una línia que cada vegada hi ha més operadors i més agents que tenen interès a poder desenvolupar, en el sentit que un atribut compartit d'aquestes diferents destinacions que a Catalunya sigui uns atributs compartits vinculats no només a la qualitat, que seria un atribut molt clàssic i pràcticament necessari, sinó aspectes de sostenibilitat i responsabilitat. D'alguna manera, això ens portaria al fet que el nostre país, Catalunya, té l'oportunitat d'esdevenir el que en diem un territori socialment responsable, un país identificat de portes enfora pels valors de la responsabilitat social, de l'ètica, la transparència, la sostenibilitat. Pot semblar un repte ambiciós, però segur que lliga amb les aspiracions de la ciutadania i de moltes empreses compromeses que creuen que el valor de la feina ben feta, que ens ha identificat a Catalunya des de sempre, també ha d'anar evolucionant, incorporant aquest atribut de la responsabilitat social davant els reptes que planteja la societat. Per avançar cap a aquesta idea del país com a territori socialment responsable, cal que moltes més empreses, grans i petites, organitzacions públiques, socials, molts dels agents, vagin incorporant la responsabilitat social. Però també cal que diferents sectors, i especialment aquells sectors que tenen un component estratègic pel país, digue-li sector des de l'agroalimentari, tecnològic, químic, etc., però molt específicament el turístic, incorporin un sentit avançat en la seva responsabilitat social. Si aquests sectors, i poso sobretot en context el sector turístic, no incorpora de manera avançada aquest sentit de la responsabilitat com a sector i, per tant, tots els seus operadors i, per tant, aquelles grans inversions que estan de manera rellevant en el sector del turisme, difícilment Catalunya podrà excel·lir en la generació d'aquest atribut com a país. Mirin, és evident que cal fer, davant de projectes com aquest d'aquí, estudis ambientals, estudis econòmics, això ho marquen les pròpies legislacions, vostès ho tenen molt clar, per tant, permeti-me que no incideixi jo. Permeti-me, però, que faci referència a alguns aspectes que em sembla que sí, que formen part més del desenvolupament posterior, formen part més de la gestió del dia a dia i que potser a vegades per això no es tenen tant en compte. Posem més el focus en el moment de la construcció, en el moment de la regulació, però no després en el dia a dia. I permeti-me que faci algunes propostes, a banda d'aquest marc més
abstracte, si es vol, del país com a territori socialment responsable, algunes propostes concretes. En la nostra opinió, caldria establir l'obligació de rendició de comptes segons estàndards internacionals en els diferents vectors de la responsabilitat social, impactes econòmics, abans ho he dit, ambientals, laborals, socials i bon govern d'aquelles empreses que actuen especialment en l'activitat de jocs i apostes i, per extensió, dic per situar un context, en totes aquelles activitats especials per raó de la seva perillositat, risc social, ambiental, econòmic, laboral o de bon govern. Ara aquí estem parlant d'una matèria concreta, però permetin-me constituir en context. Són segurament alguns aspectes en els quals sí que tindria sentit que l'administració pogués avançar aquesta lògica que la pròpia economia comporta de que la rendició de comptes pugui entrar en aquest marc de transparència. En segon lloc, aquest marc de rendició de comptes s'ha de basar en estàndards internacionals de caràcter genèric, com existeixen i com alguns països ja estan imposant fins i tot per empreses o de més de 1.000 treballadors o per empreses públiques o per empreses cotitzades, etc. Però, evidentment, aquests estàndards internacionals cal desenvolupar-los a partir de les especificitats del sector turístic, joc i del territori. Catalunya, Costa Daurada, etc. Així, d'alguna manera, els grups d'interès del territori, i el propi govern, per descomptat, haurien de tenir la capacitat de concretar quines són les principals expectatives que té la societat respecte a aquesta activitat econòmica per tal de facilitar que es puguin anar desenvolupant les millors pràctiques. Tot plegat, no estem parlant d'altra cosa que de concretar allò que de vegades se n'ha dit accentuar el model de governança de les destinacions. Estem parlant d'això d'aquí, de fer possible en el dia a dia la governança de les destinacions. Una altra proposta encara, en el moment en què una empresa es postula per entrar en un sector especialment regulat per raó del seu impacte, riscos, especial interès, etc., com seria el que aquí estem parlant, seria interessant que el contractant, els concessionaris, demanessin que els candidats expliquessin quin és el model de responsabilitat social que tenen i pensen portar a terme. Mirin, per casualitat, no és que tingui més rellevància, però avui al matí mateix he vist que el govern d'Andorra, quan una empresa exterior vol entrar a actuar a Andorra, entre les 18 preguntes que els hi fa, una és quin és el model de responsabilitat social que tindran. Dic, mira, és un exemple d'aspectes que amb tota normalitat en molts altres llocs s'estan fent. Una altra proposta no la desenvoluparé perquè crec que s'ha abordat molt, que és tot el que fa referència al joc responsable, temes d'accessibilitat, en fi, hi ha algunes mesures que crec que ja s'han desenvolupat i per tant no hi entraré, tot i que les tinc aquí escrites i també aquesta documentació els hi deixaré. I, finalment, el que és més difícil és entrar en aspectes que potser no són tan subjectes a la regulació, però que d'alguna manera és important que sapiguem veure com podem incentivar les polítiques públiques soft, per tant, no tant per la via de regulació, però sí d'incentivació, per tal que aquests operadors que hi hagi al territori realment puguin entrar a gestionar aquesta responsabilitat per convicció i perquè vegin que realment els és interessant en el seu model empresarial, no només per obligació legal. Estaríem parlant de tema de formalització de compromisos, de sistemes de gestió de la pròpia responsabilitat i de l'ètica, sobretot el tema de model de compres, és molt important el tema de les compres, perquè a vegades ens podem trobar amb empreses que tenen uns models de qualitat, d'excel·lència, de salut i seguretat, de qualitat laboral excel·lent, però en canvi al llarg de la cadena de proveïment trobem veritables aberracions i incompliment d'aspectes que afecten a drets humans i a convenis de Nacions Unides. Per tant, aquí sí que seria un tema molt important en la rendició de comptes demanar que es treballi la traçabilitat al llarg de la cadena de proveïment, tema que és fonamental i més en operacions d'aquest tipus. Estaríem parlant, per tant, de fomentar codis ètics, per exemple, en aquestes empreses. Només posar com a exemple que una de les empreses que està allà en aquest moment, PortAventura, doncs, per exemple, té un codi ètic a través del qual exigeix als proveïdors el compliment de les convencions fonamentals, per exemple, de la OIT, l'Organització Internacional del Treball. Ho poso com a exemple de que algunes empreses ja estan fent tot això d'aquí i, per tant, només és trobar la manera, en algun cas per la via normativa, en algun cas per la incentivació, d'assegurar que això d'aquí es faci. Dues darreres reflexions, també per anar ràpid perquè el temps s'esgota. Torno a un sentit més ampli, però crec que molt important quan parlem de responsabilitat social per no caure només en algunes matèries concretes. Dues idees volia transmetre. Mirin, si PortAventura no hagués mostrat un sentit de la responsabilitat social gestionant com gestionen temes de responsabilitat amb certs compromisos, transparència, impactes positius en algunes matèries, etc., avui l'operació de Barcelona World despertaria molts més recels entre els grups d'interès i especialment entre la ciutadania i els agents del territori. Dic això d'aquí perquè és molt important que quan una operació d'aquest tipus, de la magnitud que té, es fa bé, això genera una legitimitat social
que fa que de cara a operacions futures es minimitzin els costos de transacció que suposa la desconfiança. Per tant, permeti'm que digui que una de les grans responsabilitats socials que té una operació d'aquest tipus i dels diferents operadors i també dels propis legisladors és que això surti molt bé perquè és la garantia de que en l'economia es disminueixin costos de transacció futurs. Una segona reflexió. Volia fer una cita també de la Comissió Europea, però me l'estalvio i els hi passaré per escrit en referència a coses que estic dient. Una segona reflexió també molt genèrica. Mirin, la societat cada cop és més madura i cada vegada més s'ha trencat la confiança en gran mesura de la ciutadania amb empreses i també amb administracions amb motiu de la crisi i coses que han anat passant. I les grans companyies, i sobretot les grans operacions, han de saber guanyar la llicència social per operar i això vol dir incorporar una certa visió pública o una certa visió de l'interès general. No n'hi ha prou només en pensar en fer diners. Dic això d'aquí perquè, fixin-se, la responsabilitat social pressuposa el ple compliment del marc legal. Fins aquí segur que no estic dient res que pugui semblar estrany. Però un compliment socialment responsable hauria de tenir en compte no només el compliment de l'articulat de la llei, sinó entendre quin és l'esperit de la llei i una empresa socialment responsable hauria de pretendre, per tant, no només complir amb el que diu la llei, sinó col·laborar a fer possible per la societat allò subjacent en la intenció del legislador i per extensió de la societat. Saben moltes vegades vostès que feta la llei feta la trampa i que moltes vegades el frau de llei suposa complint la llei com d'alguna manera burlar-la. Per tant, entenem que des de l'òptica de la responsabilitat una empresa responsable no només ha de complir la llei, sinó allò que el legislador ha volgut i que d'alguna manera ha mirat de redactar allà. Sobretot quan un marc legal es modifica ad hoc, com és el cas per facilitar una operació que pot tenir un gran interès pel país, no ho dubto, és legítim que la societat esperi de les empreses que se'n beneficiaran un altíssim sentit de la responsabilitat social, que inclou la integració de valors socials i fins i tot públics en el seu funcionament. És per això que ens sembla que en una operació d'aquest tipus la integració de la responsabilitat social és un element estratègic, fonamental pel país, pels propis legisladors i pels propis operadors que hi haurà en allà amb una millor capacitat d'assegurar la seva reputació i d'assegurar la legitimitat davant dels grups d'interès. Gràcies. Gràcies a vostè, senyor Canellas, per la seva intervenció. És el seu torn. Té la paraula... No, primer la paraula el senyor Canellas i després vostès. Els hi prego, anem molt justets de temps, si es poden ajustar, els hi agrairem. Perfecte. Endavant, senyor Canellas. Sí, començo. En primer lloc, seguint el mateix ordre, en resposta al diputat Aragonès d'Esquerra, plenament d'acord en què segurament aquí s'han fet moltes reflexions, en aquest cas per part meva, que no poden quedar recollides, evidentment, en aquest projecte, però sí que entenc que en aquest projecte seria interessant que pogués haver-hi alguna referència que després normativament o específicament amb els requisits suplementaris o les condicions de l'atorgament es poden implantar. D'altra banda, el que jo he dit, i amb això ja lligo amb coses que he de dir a continuació, no feien totes referència a aspectes de regulació, sinó que algunes feien referència sobre polítiques públiques que no necessàriament impliquen una regulació, i això és important tenir-ho en compte. Agraeixo molt la intervenció del diputat Sabater i les seves reflexions i el repte que em planteja. Efectivament, ell em deia si és possible esperar que una empresa d'aquest tipus, un casino específicament, tingui responsabilitat social. Mirin, sens dubte, hi ha empreses que tenen activitats, diguem-ne, complicades, en sectors armamentístics i el que vostè vulgui, en el qual, evidentment, es pot fer difícil d'entendre que tinguin responsabilitat social. De totes maneres, permeti-me que potser rebaixi el nivell de les expectatives. Quan parlem de responsabilitat social, no estem parlant que una empresa sigui ètica, allò com a grans paraules. Miri, un detall. Si s'hi han fixat, jo en cap moment he parlat d'empresa socialment responsable. No m'agrada parlar d'empresa responsable perquè parlar d'empresa responsable pressuposa que n'hi ha de bones i de dolentes i segurament d'empreses responsables plenament no n'hi ha, d'irresponsables potser sí que n'hi ha, però, permeti-me, però en tot cas jo prefereixo parlar d'empreses que gestionen la responsabilitat social. Crec que vol dir tocar més de peus a terra perquè el que estem parlant és d'empreses que en tot cas tenen un compromís i vol dir que fan coses bé, coses malament, però que hi ha un compromís d'anar-les fent cada vegada millor, no només en base al compliment de la llei i en allò que poden creure els seus directius, sinó a través del diàleg amb els grups d'interès que els hi manifesten quines són les inquietuds. Per tant, és un procés de millora permanent que té en compte allò que la societat els hi manifesta a través dels diferents grups d'interès. No sé si amb això dono resposta a la major que em plantejava, no? En el sentit de que penso que el que cal fer és plantejar, i en aquest cas sí que es pot regular, un marc de transparència i afavorir un marc de diàleg que permeti
que això d'aquí pugui anar progressant i que si l'empresa té uns principis en aquest sentit, doncs d'alguna manera pugui anar trobant quines són aquestes millors pràctiques. Penso que l'administració té un repte important, que no només afecta en aquest projecte, sinó moltes altres qüestions, que és trobar quin és l'equilibri entre el que és la gestió de la legislació i les polítiques públiques que en podríem dir de caràcter soft. Perquè és aquí segurament on cada vegada més podem trobar capacitat d'incidir en això que ens plantegen, que és que no només hem d'obligar l'empresa, en alguns temes sí, és fonamental, però en alguns altres temes hem de crear les condicions perquè l'empresa realment faci una cosa creient-se-la i per vocació, perquè si no realment tindrem difícil perquè els impactes siguin sostenibles en el llarg termini. Crec que amb aquesta resposta també una mica amb el que em plantejava el diputat del PP també una mica penso que ja també responc a com s'ha de mantenir aquests compromisos amb la societat, en el sentit que no estem parlant d'un moment inicial de la legislació, sinó de com assegurar que en el dia a dia es pugui anar mantenint. Respecte a la intervenció de la diputada Grau d'Iniciativa, jo comparteixo, estic d'acord. Ja una mica he volgut rebaixar el nivell amb el que ara he dit, en el sentit que hi ha dificultats, o també com es deia des de la CUP, en el sentit que hi ha un desideràtum. Sí, estic d'acord, ho comparteixo plenament. Però quan parlem de responsabilitat no estem parlant de legislar i d'obligar, estem parlant de crear condicions i a més estem parlant d'un enfocament que és empresarial, que neix de les empreses. I en tot cas aquí hem d'aprofitar des de les polítiques públiques com podem fer que això vagi a més i que tingui realment un impacte i que no ens enganyin. Perquè el greenwashing també és conegut arreu del món i per tant també és important aquí trobar quin és l'encaix. I ja he remarcat, i ho torno a dir en referència a les seves paraules, que evidentment no hi ha empreses que siguin excel·lents, que ho facin tot bé, sinó que en tot cas el que hem de vetllar és quan una empresa manifesta que té una política de responsabilitat, sobretot quan en lloc d'anar endavant va endarrere. I aquí sí que penso que és important anar en compte i poder denunciar èticament els aspectes en què pugui anar enrere en aquest sentit. La responsabilitat, per tant, és una metodologia, és un marc de treball i són els propis grups d'interès, atenció, són els propis grups d'interès els que han d'afavorir que en el marc d'aquest diàleg aquest exercici de la responsabilitat vagi a més. I quan parlo de grups d'interès, parlo des d'associacions de veïns, des de l'Ajuntament, des de qualsevol grup d'interès. I a vegades ens trobem que aquest és un procés d'aprenentatge i d'anar descobrint quines són les millors pràctiques, que no sempre són evidents. I en aquest procés de diàleg, a vegades, els propis grups d'interès ens trobem que pot ser que cadascú vetlli només pel seu propi interès i, per tant, tampoc vetlli per un interès realment públic o que no hi hagi prou coherència. Perquè, clar, qui estigui lliure de culpa que tira la primera pedra i en moltes ocasions, de fet, i perdó perquè no estic aquí per fer cap crítica al sector públic, però el sector públic ens podem pensar que gestiona la responsabilitat social i, de fet, té més dificultats a vegades que el sector privat per gestionar la pròpia responsabilitat social. I per tant, ho dic en el sentit que estem parlant, i per tant aquí jo parteixo d'una certa que per part de tots plegats ha d'haver una voluntat d'aprendre què vol dir gestionar la responsabilitat social i mirar com hem d'accentuar la generació d'impactes que siguin positius, que en definitiva estem parlant de generar impactes per part de les empreses que creïn valor econòmic i social conjuntament. Sobre el tema encara de la CUP, i vaig acabant, de quins compromisos s'han d'assumir, jo he fet algunes propostes concretes d'alguns temes que es podrien introduir, que es podrien forçar. No he volgut entrar en més detall, perquè parlar de responsabilitat voldria entrar a parlar de temes d'accessibilitat, de temes ambientals, de tantes coses que ens esgotaríem. Ara, per posar un parell d'exemples que se m'han ocorregut ara mateix, em diu això d'aquí, doncs miri, clar, es podria entrar tant, per exemple, en temes d'acció social, que és una de les derivades, potser la que menys m'interessa, i no voldria que quedés l'imatge que vinc aquí a parlar d'acció social, però és una de les derivades, l'acció social, i per tant les aportacions que es puguin fer en el territori de caràcter econòmic. Escolti'm, doncs hi ha a vegades projectes, o hi ha altres països en el qual es demana que hi hagi una aportació econòmica en entitats sense ànim de lucre del territori. Miri, doncs, per exemple, no és que faci cap proposta, és una reflexió, doncs igual que es demana que hi hagi un 10% de tributació, també es podria dir que a més d'aquest 10% pot haver-hi un 2% destinat a les entitats del territori i que a més és una cosa que, a part de ser un impost, alhora també ho pot posar en valor aquesta pròpia empresa. Jo no sé si és convenient això regular-ho o més aviat s'ha de fomentar per altres vies, però és a dir, possibilitats n'hi ha moltes. O, per exemple, una altra idea o reflexió que pot servir perquè m'entenguin per on vaig. El tema de la LISMI, la llei d'integració de persones, de contractació de persones discapacitades. Saben vostès que és a partir de 50 treballadors que una empresa ha de contractar el 2%. No sé si aquí en la contractació global que hi haurà, no sé si estem parlant de 4.000 persones o el que sigui, vol dir que hauria d'haver-hi 80
persones contractades. A vegades, les grans empreses, en moltes ocasions, no només per aquesta llei, sinó per altres coses, fan empreses més petites. Ara imaginem-nos que en lloc d'una empresa per 4.000, estiguéssim parlant de no sé quantes empreses per 40. Vol dir que si només tenen 40 treballadors no s'hauria de contractar cap discapacitat. Parlar de responsabilitat social vol dir, ho he dit abans, no només complir la llei, sinó la intencionalitat de la llei. I per tant vol dir que les diferents empreses petites que per llei no haurien de complir ni contractar cap discapacitat, potser de manera agregada han de donar resposta en aquesta llei. Per tant, d'alguna manera, és dir, hi ha coses que no es poden regular, sinó que formen part de la responsabilitat de cadascuna d'aquestes organitzacions. Crec que em demana que acabi. Gràcies. Gràcies a vostè, senyor Callelles, per la seva intervenció. Aquí acabem aquestes compareixences. Aquestes. Ens queda una encara. Hem tingut el nostre compareixent aquí la major part de la jornada i li agraïm el seu interès. Els diem gràcies de veritat per les seves intervencions. Totes tres han estat magnífiques i il·lustradores i crec que compleixen amb les expectatives que els diputats i les diputades d'aquesta cambra tenen. Moltes gràcies. No ens mourem.